Portaveu del PSC a Reus, Andreu Martín, juntament amb la diputada per Tarragona al Parlament de Catalunya, Rosa Maria Ibarra, han donat suport a una quarantena de veïns del barri Gaudí que reivindiquen la reobertura del dispensari del barri, tancat just fa un any a causa de la pandèmia. En aquest sentit, el grup municipal ha anunciat que presentaran una proposta de resolució al nou govern de la Generalitat perquè recuperi els projectes pendents que hi ha a la ciutat. Nosaltres presentarem al Parlament de Catalunya una proposta de resolució perquè s'obri de manera immediata aquest dispensari que teniu aquí al darrere, perquè els veïns i veïnes d'aquest barri puguin estar atesos en la primera atenció, doncs, en el mateix barri. Altres projectes que el PSC Reus reclamarà al nou govern són el desdoblament del Cap Sant Pere, la remodelació de l'estació d'autobusos o la potenciació dels instituts escola, com fa molts anys, que reclama l'escola Alberic i Casas. I en el cas de l'Alberic i Casas hi havia una zona en la zona de l'aparcament de camions. Allà n'hi havia planificat un institut que a l'inici del 2011, doncs, això es va abandonar, i al final aquestes coses tenen conseqüències. Per tant, és una reivindicació que mostra com alterar una planificació llarga i consensuada pot tenir conseqüències negatives per als ciutadans de la zona, no? I la seva reivindicació, doncs, la entenem i volem escoltar el detall de les seves propostes. Aquesta problemàtica ha comportat una massificació als instituts reusencs, ja que els alumnes han de desplaçar-se a centres allunyats de la seva zona de residència al no tenir-ne cap a prop.